Muchas gracias a los amigos de Xusquerillo de Utreras, música con la que donem la benvinguda al conseller d'Obres Públiques Joaquín Nadal. Joaquín Nadal, desde Mollerussa a la Bisbal, todas las obras son de Nadal. Bon dia, conseller. Bon dia. Conseller, li pregaria que li fotés canya perquè tenim molta publicitat i anem una mica justo de temps. Justo? Veig que tu també t'explaies amb aquesta fama que tinc, que és que el conseller, falsament per altra banda, parla lent. Conseller, com estan les infraestructures a Catalunya? És a dir, Santa Coloma i aledaño. És a dir, dins el conjunt de l'estat espanyol, Catalunya té un pes. ¿Pes? ¿Ha dit pes? Problema de sobrepeso. Clínica Estética María Asunción. Para la piel de naranja y la piel de limón. I per tant, amb la nova llei del sol, El Sol, el suelo, especialista en moqueta, parqué y cintasol. Con droguería Los Inge. Y no te agarres más berrinche. ens posarem mans a l'obra. Mucho vello en los brazos, fotodepilación María José. Arrancamos los pelos de 3 en 3. Tallarem l'AVE, en el benentès, lògicament. Miri, li importa si troco la guitarra entre paraula a paraula i així fem més o menys el silenci? Lògicament, ja que m'està tocant flamenc i em veig obligat a dir un ai, jo vaig en el benentès. Soc conseller del govern de Catalunya. Hòstia, que fort.